Hola, benvinguts a un nou episodi de Pokémon Maragda. Anem a continuar en aquesta gran sèrie avui. Sí, avui toca el gimnàs. Crec que va ser necessari fer el capítol passat, preparar una mica l'equip perquè estem a la 7ª medalla. Queda aquesta i una altra i la Lliga Pokémon. I hem vist que aquest joc, vull dir, els gimnasos estan pensats. A més, aquest és combat doble, estic segur que hi haurà una estratègia pensada. I estic una mica cagat, la veritat. Però bé, hem de confiar en l'equip. És veritat que moltes vegades faig els gimnasos molt més de forma inconscient, però no m'ha anat bé fer-ho d'aquesta manera en general. Sempre hem acabat perdent una vida i avui m'agradaria no perdre en cap. Però bueno, anem a veure què depararà el futur. Coses que em falten fer. Em falta pujar de nivell. No? Si el nivell màxim és 42, em pujaré 2 al 42 i 2 al 41 de la mateixa manera que ho tenen elles, les líders de gimnàs. Qui pujo al 42? Crec que pujaré Nitella, 39, 40, 41 i 42, i pujarem a l'Arsut, 42 també, i els altres dos al 41. Recordem que porto un equip amb dos Pokémons amb bastant d'atac i dos Pokémons molt defensius especials. Llavors, la idea una mica és atacar d'entrada amb aquests dos quan pugui i per rebre el cop canviar de Pokémon. A veure si l'estratègia funciona. T'has sorprès! Que som dos líders de gimnàs, som bessones! No ens cal parlar perquè podem saber el que l'altre està pensant amb la ment. Considerant això podràs guanyar-nos? Espero que sí. Espero que sí, però... porteu-vos bé, sisplau. Porteu-vos bé, clar i vida. M'envia un Deitotem i un Effigius. Vale, està claríssim. A veure, en Deitotem és tipus volador. Llavors em rebenta l'Arstut. I l'Effigius està clar que l'ha posat aquí per fer terremoto. O sigui, 100% segur. Llavors... terremoto, perquè el terremoto no li afecta en Deitotem. Terremoto és físic, llavors crec que pot estar bé fer un foc follet aquí per baixar-li l'atac físic i així potser ens el traiem com de sobre en el sentit de que no ens podrà fer res, perquè un psíquic a l'Arstut no li afecta. Anem a fer un foc follet, crec que és bona, i aquí crec que hem de fer un sorprendre en Deitotem perquè no ens ataqui. Així guanyem el primer torn i estem mig col·locats. Potser m'equivoco, Vale, retrocedeix, per tant no ens atacarà i foc follet encerta, que és fantàstic, i veurem ara, i estic pràcticament segur em farà un terremoto aquest tio. Terratrèmol, evidentment. Quan em treu un terremoto? Cop crític, fill de puta, cop crític. A l'Arstut no li fa res. L'Effigius contra l'Arstut no té res, perquè psíquico no m'afecta, terremoto no em treu gaire res. Ara bé. Què fem aquí? Com anem de velocitats? Són ràpids aquests dos? Dic per més que res per matar ja en xat el Deitotem. Aquest té 77 i aquest té 82. He de mirar. Vull mirar a veure en... Avui és capítol de tot el gimnàs, bàsicament. Vull dir, vull fer-ho bé, això no la vull liar. Vull saber si en Chatot és ràpid. En Deitotem. Ai, no es diu Chatot, es diu Chatu, no? Chatu, amb X. Vale, característiques de combat. Té 95 de velocitat. Serà més ràpid que els meus, sí. 100% que és més ràpid. Hem de canviar, aquí. Perquè en Nitella no m'aguanta un atac d'en Chatu i d'en Deitotem.
I hem de canviar també a l'Arstut perquè em anirà per l'Arstut amb un atac de tipus volador. Hem de canviar, hem de fer doble canvi. Aquí no el veig massa clar, però crec que és el que toca, tio. Crec que és el que toca, Buf, no el veig gens clar aquest combat, Psíquic. Em feia un psíquic a... Doble psíquic en Vanete. M'haguessin matat, un doble psíquic en Vanete. També t'ho dic. Vale. Jo crec que ens hem de treure de sobre en Deitotem. Jo crec que ens l'hem de treure de sobre. Crec que això és un furtar i... Aquest no té puto atac, tio. No té atacs. L'Anemonstre no té atacs. Joder. L'Anemonstre el tinc aquí per aguantar, bàsicament. Anem a fer un esglaiar, a veure quan li treu. Dia bascós. És a dir, em posa el sol. Per què em posarà el sol? Bona pregunta. Deu tenir raig solar, potser. No li fem una puta merda. I amb un psíquic com l'aguanta l'Anemonstre. Joder, pensava que l'aguantaria millor, Vale. El sol pega de valent. Joder. Furtar no li ha fet una merda. Anem a provar un psíquic. I tu fem una amnèsia. Et vaig a bufar una mica. Anemonstre. Et vaig a bufar. Ja quan li treu un psíquic, si no el mato el curarà. No el mato i això és un problema. Li baixa molt la defensa especial. Buah, això és guai, Psíquic a l'Anemonstre. L'Anemonstre l'hauré de curar en breus, Però bueno, ens pugem la defensa especial. No sé si fer una relà ja, perquè això m'obliga a que no puc canviar. Crec que no és bona, fer una relà de moment. Però bueno, de moment els tinc bastant controlats. Ara curarà, crec que ara és moment de fer un raig confós en Deitotem i aquí gastar ja... Una... Potser no, potser ataco. Perquè m'aguanta un altre cop. Ara que... Però un doble cop me l'aguanta crec que no. Crec que és millor curar ara mateix, la veritat. Tinc forces coses per curar, no? Tinc 4 hiperpocions. Tinc una poció màxima. I tinc pocions normals. Però crec que és millor que fem servir... No, vaig a provar una poció. Sé que no curo una merda, però és que només ho necessito perquè no em facin un crític o un doble psíquic. Vale, ell també cura. Cura en Deitotem. Guai. Raig confós. Perfecte, el tenim confós ja. Terratrèmol, ja amb el terratrèmol. Terratrèmol em fa més mal, Uf. No ho acabo de veure gaire clar, tot això. Vale, he de curar, He de curar els dos. Però no vull curar els dos. Vull curar per torns. Mato l'Ephigius. És que crec que l'Ephigius no és un problema, la veritat. Anem a fer un furtant Deitotem i a tu aprofito el teu torn per fer una hiperpoció. Gastaré totes les pocions, però és que veig que aquest combat no és gens fàcil, Em parlatell. Vale. Deitotem està confós, digue'm que està tan confós. Psíquic. En parlatell no li hauria de fer gaire mal, vale. Furtar, hem dit que no li fa gaire mal, tampoc. Bueno, Déu-n'hi-do. Terratrèmol l'hem d'aguantar bé, també. Vale, potser sí, que aviat tocarà matar a l'Ephigius.
Vale. Deixa'm mirar una cosa, que és què fa l'atac a capa màgica, que pot ser a la puta clau i no ho estic tinguent en compte. Rebota a l'enemic els atacs que no siguin ofensius. Vale. Anem a fer un furtar i anem a fer una altra hiperpoció per curar l'Anemonstre. I ara comencem a parlar les coses. Vale, en Deitotem confós. No està tan confós. Em fa un psíquic en Parlatell que me l'hauria d'aguantar bé. Sí, me l'aguanta bé. Un altre furtar. I no el mata. Terratrèmol. Joder. És que em fereixen molt, més del que m'agradaria. Em fereixen molt. Potser seria bon canvi aquí en Shiftry. Perquè en Deitotem no m'ha fet cap atac de tipus volador. Però i si el té? Què? Si el té, què? Vale. Ara tornarà a curar. No sé a quin dels dos curarà. Vaig a per en Deitotem, a matar en Deitotem i tu fas... he de curar per la Tell, perquè és que si no sí que estem fotuts. Però és que pot ser bon moment per fer canvi a Shiftry. Pot ser molt bon moment per fer canvi a Shiftry. De fet. Vale, anem a fer canvi a Shiftry. A veure, anem-ho a pensar bé, això. Aquí canvio. En Parlatell, no? Sí. Vale. Objecte. No. Pokémon. Anem a posar l'Arstut. Fa servir per poció. Perdona. Jo què he fet? Només he atacat un? No, m'he equivocat, no? Què he fet? Què collons he fet? Estic flipant, no sé què he fet, Volia curar per la Tell i canviar... Hòstia puta, l'he liat aquí, crec. L'he ben liat. I ara em treu el puto... Aquest té un atac de tipus foc 100%, He de curar i per poció gastar per la Tell. Aquell torn no sé què ha passat. I aquest, l'Arstut l'he de canviar per l'Anemonstre ara, perquè em anirà a fer un atac de tipus foc, però claríssim amb en Solrock. Vale. Terratrèmol. Tampoc li afectarà. Ara potser sí que és moment de matar l'Ephigius, Dia boscós. Uf. Em començarà a fer... Hem de matar en Solrock, perquè em farà lanzallames. Tu has de fer un raig confós, aquí. I tu t'has de posar una amnèsia. Uf, està difícil, Amb dia boscós, psíquic, a l'Anemonstre. Uf. Si m'ataca l'Anemonstre poder me'l mata, Uf, sort que no m'ha atacat. Vale. El bufem. L'he de tornar a curar, És important. Joder, el puto sol, tio. És molt perillós, el sol. Anem a fer un furtac que no porti algun objecte i aquest li he de posar una hiperpoció. És que si no, me'l rebenta, No li farà una merda. No li fa una merda. Té algun objecte? Terratrèmol, l'Ephigius. Buah. És molt difícil aquest combat,
Digue'm que està tan confós, digue'm que està tan confós. Merda, no. Raig solar. A l'Anemonstre. És neutre. Vale. Vale. Però ha de tenir lanzallames quasi 100%, eh? Vale. Tu has de fer un altre furtar. I tu has de fer... crec que és moment de... Tu has de fer... Tu t'has de bufar. Tu has de fer una altra amnèsia que siguis inamovible d'aquí, Anemonstre. Terratrèmol. Vale. S'allibera de la confusió, merda. Raig solar sobre l'Anemonstre, vale. Vale. Vale, he de curar, eh? Aquí he de curar. He de curar amb parlatell. Però el curaré amb el torn de l'Anemonstre. L'Efigius, de moment, crec que està... Per què he fet furtar i no li he robat la valla? Algú m'ho explica, això? Algú m'ho pot explicar? Jo no ho entenc. En aquest torn he de curar... Hòstia puta, hi he acabat les pocions, eh? Buah, això és un problema, eh? He de curar amb parlatell, en aquest torn. Buah, no em queden pocions, eh? He de fer arrelar l'Anemonstre, ja. Per anar-me curant. Vale. Sí, no tinc més solució. L'he de curar. Furtar. No el matem, però en el següent torn sí. Vull pensar. Terratrèmol. Parlatell evita l'atac, de puta mare. L'Anemonstre me l'aguanta bé. I el raig solar me l'hauria d'aguantar bé perquè ens hem... Llança flames. Uf, sort que me l'ha fet en parlatell. Me'l feia l'Anemonstre, poder no ho expliquem, això. Em crema la mare que el va parir. Joder. Li he de curar les cremades, eh? Però he de curar l'Anemonstre per pujar-li la... Li he de donar una poció a l'Anemonstre per pujar les d'això. I ho he de fer en el torn de... Vale, ara en aquest torn he de fer una poció. Buah, m'estic quedant fatal, eh? De pocions i històries. Buah, aquest combat no sé com l'estem traient, la veritat. He de curar l'Anemonstre aquí, una mica, i fer un arrelar. Terratrèmol, aguanta-me'l. Vale. Psíquica, en parlatell. Està fotut, la puta cosa. Vale, Anemonstre. T'has d'anar curant aquí. T'has d'anar curant. I en parlatell el tinc fatal, eh? En parlatell el tinc fatal. Gastarà una poció més? Per en l'Efigius o no? En parlatell he de canviar, eh? He de canviar en parlatell per l'Arstut. Hi ha el perill que em faci una... un llançaflames i me'n vaig a la merda. Però és que no tinc pocions ja per en parlatell. No tinc pocions. Que no? Un restaurar tot m'aniria a puta mare aquí, eh? Poció... Remei total... No. Tinc per curar-li la cremada, però és que... Si li curo la cremada i mato l'Elilita, no el mato. No el mato amb un atac. M'aguanta 2 atacs en parlatell, crec que no. És que he de canviar. He de canviar l'Arstut aquí. I tu has de fer un raig confós aquest, a veure si el podem confondre, jo què sé. Fa servir una altra hiperpoció, quina pesadilla, no? M'ha fet moltes hiperpocions, eh?
Joder. Vale. Vale. Ara sí que hem de matar... Sorprendre fallarà ara? No, no? Si faig un sorprendre a l'Elialita... Anem-li fer perquè retrocedeixi i així puc fer un raig confós, per exemple, a l'Ephigius. No li afecta una merda, però bueno, el fem retrocedir. Terratrèmol. A l'Arstut no li afecta una merda. A l'Anemonstre... Cop crític! Puta merda! Cop crític, la puta que el va parir. La puta que el va parir. Cop crític. Cop crític, no m'ho crec. No em crec que m'hagi fet un cop crític. No tinc res a fer. Em neteja. Em neteja. Em neteja. No tinc més pocions. En Parlatell el tinc tocadíssim. En Nitella no m'aguanta cap atac. Està fotut, això. Està molt fotut. Hem fet retrocedir les cremades. Hem de fer un finta, confiar que el mati un finta i fer un bola sombra i confiar que el mati un bola sombra. Però el finta no el matarà. El mata, vale? Que encara n'hi queda una, és que... Hòstia puta, quin combat, tio. El bola sombra el matarà. Ah, per un! La cremada sí que el mata, la cremada l'ha de matar, Psíquic. En Nitella... No, cop crític a més. Tu, quants cops crítics m'ha fet, tio? M'ha fet 2 cops crítics seguits, el fill de puta. M'ha fet 2 putos cops crítics seguits, i la cremada què? És que no m'ho crec. I ara? Ah, la cremada a mi sí, no? Buah, m'ha fet 2 cops crítics seguits, Anem a fer un finta. I anem a fer, amb una mica de sort no me l'ataca. Anem a fer un... per curar-li la cremada. M'ha fet 2 cops crítics, tio. Si això no és mala sort... Oh, cop crític, ara li faig jo. Però hem perdut 2 vides, tu. Aquest combat és molt difícil, És dificilíssim aquest combat, Buah. Crec que si no hagués sigut pels cops crítics me'l feia enter, Me'l feia sense perdre vida. Com? La nostra coordinació ha fallat, no podem fer res, has guanyat. En reconeixement pren això, em don diners. Joder, tio. Buah! He perdut 2 Pokémons, Buah. Pau interior. Augmenta l'atac i també la defensa especial. No hi ha dret, No hi ha dret. De vegades la sort et juga totalment a la contra. Però bé, l'hem passat. Hauria pogut ser pitjor. Espero que... Joder, ara no em va la rateta, el ratolí aquest. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem en el proper... Ja no sé ni parlar. En el proper episodi!